Tal com ha vingut informant TVA al llarg dels darrers dos anys, la localitat d'Onil, que comptava amb unes arques municipals en mal estat, va aconseguir recuperar bona part del deute de Generalitat i quadrar els comptes idòniament. L'exalcalde, José Ramon Francesc, inclús va informar de superavis durant aquest període de temps. Però dos sentències judicials provenents de dècades enrere amenacen amb endur-se per davant tota la milloria dels comptes al consistori colibenc renovat després de les eleccions amb l'entrada del PSPB, que governarà amb pactes puntuals, tot i tindre el suport d'altres tres forces polítiques que tindran delegacions de govern. A pesar d'això, la tasca al front de l'Ajuntament d'Onil es presenta complicada, segons afirma l'alcaldessa Umiguill. Els pressupostos porten dos anys prorrogats i és pràcticament impossible que el consistori obtinga el favor dels jutjats en el cas de la sentència dels Salcedos, una decisió judicial que llastrarà els comptes públics de la població durant un grapat d'anys i que obligarà a mirar cada euro a l'equip de govern. El primer dels pagaments, que estan negociant-se amb els propietaris del sol, es farà previsiblement gràcies al romanent de tresoreria acumulat, que ronda el milió i el mig d'euros. A nivell econòmic bé, hem estat analitzant exactament l'execució dels pressupostos a, a la fecha en què nosaltres vam iniciar el govern i bé, pues, el que ens hem encontrat és bueno, pues, que realment hi ha moltes partides on eh, bueno, no podem fer absolutament res, no tenim ningú marge perquè estan quasi esgotades. ¿vale? I per una altra part, pues, eh, la, la gran problemàtica de tindre que pagar eh, les sentències desfavorables, per exemple, de, del tema de los Alcedo. Per tant, eh, bueno, pues, lo que hem tingut que fer és posar-nos espiles des del primer dia, per intentar encaixar un aspecte en l'altre i veure exactament per on podem tirar. Molt complicat, molt complicat perquè hi ha que prendre decisions que, eh, a més, d'urgència, tens que, que prendre decisions que no, on no tens tota la informació sobre les necessitats reals de la població, etc. Llavors, eh, bueno, està generant molt, diguem, un poc d'incomoditat per la meva part que és la realitat que s'ha trobat el nou equip de govern a l'accedir a les arques colibenques, una situació que tindrà conseqüències a l'hora de programar algunes activitats. Entre elles, la Fira de Sant Cristòfol, que va recuperar l'anterior executiu del Partit Popular a la localitat i que este any serà suprimida davant la falta de liquiditat a l'administració local colibenca. Altres activitats, sobretot al mes de juliol, també hauran de ser modificades i dutes endavant amb menys pressupost. Hem tingut que prendre decisions, eh, en algun cas un poc desagradables, en quant a que eh, hi ha accions que nosaltres antes de, de governar pensàvem que podrien executar-se i una volta estem dins veiem que no és possible. Entonces, bé, pues, en molt curt període de temps, és a dir, estem governant una, durant una setmana i mitja i ja hem tingut que prendre decisions com per exemple que la Fira de Sant Cristóbal eh, no la podem executar, no podem realitzar-la. ¿vale? Eh, no hi ha partida per pa aquesta fira. Eh, hi, hi, han disponibles 22 euros. En Nil, en juliol, hi ha multitud d'actes, de festivitats, que bueno, hem tingut que analitzar si són viables. Entonces, de totes aquestes, pues, realment tenim problemes per poder executar-los tal qual ens agradaria. ¿vale? però bueno, no vol dir que no anirem a fer-les, és dir, ara el que tenim que fer és transformar eh, els diners en ingeni, perquè realment puguem fer coses que, bueno, pues, que al final eh, no tinguem que cancel·lar-ho tot, però evidentment no serà tot en diners, sinó que bueno, buscarem alternatives, també de col·laboració per part de la gent, etc. Eh, digues perquè és que casualitat que no ni l'any juliol pues, hi ha eh, la festivitat de de Sant Jaume, del carrer de Sant Jaume, eh, la festivitat també de Sant Cristóbal, on els camioners celebren el seu dia, és a dir, activitats d'aquest tipus que eh, evidentment no, no podem realitzar de la forma que ens agradaria perquè les partides corresponents pressupostàries no estan dotades com, com vendria.